Bé, que sobretot vull dir, primer de tot, benvingudes, moltes gràcies per estar aquí en aquesta segona sessió de lectura en veu alta, que és una experiència que l'altre dia va resultar molt satisfactòria i que per això l'hem volguda repetir. Sobretot perquè hem aconseguit una obra que és, francament, una joia. Vull dir, si veieu l'edició aquesta dels Petits Plaers de Viena, la cita que hi ha d'en Txékhov diu: l'art d'escriure consisteix a dir molt en poques paraules. I justament aquesta és l'obra El ball de l'Irene Nemirovsky. Es tracta d'una joia d'aquest tipus. De dir molt, moltíssim, de tot, de descripció, de retrat psicològic, etc., en molt poques paraules. També és molt emocionant, vull dir, pensar amb la seva autora, amb l'Irene Nemirovsky, d'origen ucraïnès, que va néixer l'any 1903 i que justament, vull dir, va morir a Auschwitz, a l'Holocaust, en la deportació, en l'any 1942. Justament, vull dir, ella ja era una autora consagrada, vull dir, en l'any 29 comença a publicar amb molt d'èxit i de tal manera que les seves obres es passen al cinema i tot. Aquí també és interessant dir que, com en el cas de la Gota Christoph, el francès no era la seva llengua materna, però en aquest cas sí que ho era, perquè havia estat completament educada, criada per una institutriu francesa, perquè ella pertanyia a una de les famílies importants de la Rússia, com si diguéssim, imperial, que per això, en el moment de la Revolució Russa, vull dir, van fer la fugida cap a França. I aleshores a França ella ja estudia a la Sorbona i ja té el títol de lletres, vull dir, en francès. Per tant, vull dir, el francès en aquest cas és pràcticament la seva llengua materna. L'obra aquesta del bal és de l'any 1930. És també molt emocionant pensar que en l'any 38, quan us dic que ja havia tingut molt èxit, vull dir, en canvi, no li donen la nacionalitat francesa, cosa que després veureu, vull dir, que esclar, ja heu vist que li va resultar totalment dramàtic perquè com a jueva, malgrat es havia convertit al cristianisme, que vull dir, també són d'aquelles coses curioses, vull dir, va ser deportada tant ella com el seu home, l'Epstein, i aleshores l'obra seva més important, que és La suite francesa, és una obra que queda amb una maleta que guarden les seves filles i que no gosen obrir-la, vull dir, pensant què és el que es trobaran, no gosen obrir-la fins a l'any 98 i no es publica fins a l'any 2004. I és una obra que, francament, vull dir, és impressionant perquè és el testimoni de l'ocupació de França pels nazis. Vull dir, i aquesta és l'obra que ja l'ha consagrada per sempre més, recuperant tot aquest èxit que havia tingut ja abans. Vull dir, de la novel·leta en qüestió, primer de tot, vull dir, això que us deia, vull dir, és una petita novel·la, és una novel·la curta, és un relat, és un conte, vull dir, que són aquestes coses que costen tant des del punt de vista de l'anàlisi literària, dir què és exactament quan és una cosa tan acabada i tan ben feta. Jo m'agradaria destacar, sobretot, el que, esclar, és de protagonisme femení i que els personatges femenins que surten, cadascun d'ells té una força impressionant. Vull dir, la mare no diguem, vull dir, després la pròpia Antoinette, vull dir que és l'adolescent, la institutriu francesa i la senyoreta Isabel, que és la del piano. I aleshores, vull dir, a partir d'aquests 4 personatges, de quina manera es produeix el suspens i que arriba amb el drama. I hi ha una cosa que la gent que hem tractat molt de temps amb preadolescents i adolescents, vull dir, ens fa molta angúnia, que és això, aquesta maldat de la gent jove, que senzillament és perquè no calibren les conseqüències dels seus actes, o potser sí que les calibren. Però vull dir que aquesta és un dels elements que psicològicament pesa més. Vull dir, recomanada al 100%, com deia l'Isabel Frank, vull dir, s'ha portat al cinema i s'ha portat al teatre i aleshores, vull dir, és perquè la força dramàtica és molt forta
i vull dir, serveix per commoure, serveix per commoure. Si us sembla, jo no diria res més i començaria així. La senyora Camp va entrar a l'estudi tancant la porta tant de cop que totes les llàgrimes de l'aranya de vidre van dringar, agitades pel corrent d'aire, amb un nítid i alegre so de cascavells. Però l'Antoinette no havia deixat de llegir, tan inclinada sobre el faristol que fregava la pàgina amb els cabells. La seva mare se la va quedar mirant un moment sense dir res i tot seguit se li va plantar al davant de braços plegats. Almenys podries deixar de fer el que fas, filla meva, li va dir alçant la veu quan arriba ta mare. Que tens el cul enganxat a la cadira? Quina educació! I Miss Betty, on és? A l'habitació del costat, la fressa d'una màquina de cosir marcava el ritme d'una cançó, un What shall I do when you'll be gone away, cantussejat per una veu desafinada i jove. Miss, va cridar la senyora Camp, tingui la bondat de venir. Ara mateix, senyora Camp. L'anglesa, galta vermella, amb uns ulls esporuguits i dolços i una trena recollida que li encerclava el cap petit i rodó, es va esmunyir per la porta entreoberta. L'he contractat, va començar en to sever la senyora Camp, perquè vigili i instrueixi la meva filla, em sembla, no perquè es faci roba. No ho sap l'Antoinette que s'ha d'aixecar quan entra la seva mare? Oh, Antoinette, how can you? Va dir la Miss amb una mena de refilet entristit. L'Antoinette s'havia acabat posant dreta i s'aguantava maldestrament sobre una cama. Era una noieta de 14 anys, alta i vulgar, amb una figura pàl·lida pròpia d'aquesta edat i tan descarnada que semblava als ulls de les persones grans una taca rodona i clara, sense faccions, amb les parpelles abaixades i moltes ulleres, amb una boca petita sempre tancada. 14 anys, els pits que li tiben la roba cenyida de col·legiala i que fereixen i molesten el cos fràgil infantil. Uns peus grossos i uns rems llargs amb una mà vermella al capdavall, de dits tacats de tinta, que potser acabaran sent els braços més bonics del món. Una nuca delicada, els cabells curts, sense color, secs i fins. Ja em perdonaràs, Antoinette, però al final les teves maneres em fan perdre la paciència, filla meva. Seu. Tornaré a entrar i em faràs el favor de posar-te dreta immediatament. Entesos? La senyora Camp va recular unes quantes passes i va obrir la porta per segona vegada. L'Antoinette es va aixecar amb parsimònia i amb tan poca gràcia que la seva mare es va afanyar a demanar-li, estrenyent els llavis amb expressió amenaçadora. Que li molesta aixecar-se, potser, senyoreta? No, mama, va dir l'Antoinette amb veu baixa. Per què fas aquesta cara, doncs? L'Antoinette va somriure fent un esforç lànguid i penós que li va deformar dolorosament les faccions. Hi havia moments que odiava tant les persones grans que li venien ganes de matar-les, de desfigurar-les o bé de cridar «m'emprenyes», picant de peu. Però els seus pares sempre li havien fet por. Temps enrere, quan l'Antoinette era més petita, la seva mare se la posava sovint a la falda i l'estrenyia contra el pit i la manyegava i l'abraçava. Tot això, però, l'Antoinette ho havia oblidat, mentre que en el més profund d'ella mateixa havia conservat el record dels crits d'irritació que li passaven per sobre el cap. Aquesta nena sempre la tinc cosida a les faldilles. Oh, m'has tornat a embrutar el vestit amb les sabates brutes. Castigada de cara a la paret, aviam si n'aprens, que arribes a ser curta. I un dia, per primera vegada a la seva vida, aquell dia havia volgut morir-se en una cantonada durant una escena aquesta frase airada pronunciada tan fort que la gent que passava s'havia tombat. Vols que et venti una cleca, I tot seguit la cuissó d'una bufetada, al mig del carrer. Tenia 11 anys i era alta per l'edat que tenia. I tant se li donava el que en pensessin els vianants, les persones grans, però en aquell mateix instant sortia de l'escola una colla de nens que se la van mirar rient. I doncs, noia,
Ai, aquella burla que l'encalçava mentre caminava amb el cap baix pel carrer fosc i tardoral, amb els llums fent-li pampallugues a través de les llàgrimes. Encara ploriqueges? Ai, quin caràcter! Si et corregeixo, és pel teu bé, saps? I no em tornis a fer posar nerviosa, t'ho aconsello. Gent sense entranyes. I ara encara era expressament per turmentar-la, per torturar-la, per humiliar-la, que del matí al vespre li estava a sobre. Com s'agafa la forquilla? Davant del criat, Déu meu. I ves dreta, com a mínim, que no sembli xaperuda. Tenia 14 anys, era una noia gran i en els seus somiejos una dona estimada i bonica. Els homes la festejaven, l'admiraven, tal com Andrea Scarelli festeja Helena i Maria i Julien de Civerceau, Maud Roubre, els llibres, l'amor. Li va venir una esgarrifança. La senyora Camp acabava. I si et penses que et pago una anglesa perquè tinguis aquestes maneres, t'equivoques de mig a mig, maca. Més baix, mentre arreglava a la filla un floc de cabells que li queia sobre el front, va dir: no te'n recordes mai, Antoinette, que ara som rics. I tombant-se cap a l'anglesa, Miss, aquesta setmana tindré molts encàrrecs per fer-li. Dono un ball el dia 15. Un ball, va murmurar l'Antoinette obrint molt els ulls. Sí, va dir la senyora Camp amb un somriure, un ball. Va mirar l'Antoinette amb expressió d'orgull i tot seguit va assenyalar furtivament l'anglesa, arrufant les celles. No li deus haver dit res, espero. No, mama, no, va dir vivament l'Antoinette. L'Antoinette estava al corrent d'aquella dèria de la seva mà. Al començament, d'això feia 2 anys, quan van deixar el vell pis del carrer Favart gràcies a un cop de sort que l'Alfred Camp havia tingut a la borsa, amb la caiguda del franc i la posterior caiguda de la lliura del 1926 que els havia fet rics, els pares de l'Antoinette la cridaven cada matí a la seva habitació. La mare, encara al llit, es feia la manicura. A la cambra davant, al costat, el seu pare, un jueu magre i menut amb ulls flamejants, s'afeitava, es rentava, es vestia amb la rapidesa nerviosa pròpia de tots els seus moviments, que li havia valgut que els seus companys, els jueus alemanys de la borsa, li donessin el sobrenom de Feuer. L'havia pujat i baixat tants anys i anys aquella gran escalinata de la borsa. L'Antoinette sabia que abans havia sigut comptable a la Banque de Paris i, més enrere, conserge a l'entrada del banc en lliurer blanc. Una mica abans de néixer l'Antoinette, s'havia casat amb la seva amant, la senyoreta Rosine, que era la secretària del director. Durant 11 anys havien viscut en un pis petit i fosc darrere l'Opéra Comique. L'Antoinette es recordava a si mateixa passant a net els deures, al vespre, a la taula del menjador, mentre la minyona rentava els plats amb estrèpit a la cuina i la senyora Camp llegia novel·les, reclinada sota el llum, un gran llum de sostre amb un globus de vidre deslluït on brillava la flama viva del gas. A vegades la senyora Camp deixava anar un gran sospir d'irritació, tan fort i tan brusc que l'Antoinette feia un salt de la cadira. El senyor Camp li demanava: «Què tens?» I la Rosine li responia: «Em fa ràbia pensar que hi ha gent que viu bé, que és feliç, mentre que jo estic passant els millors anys de la meva vida en aquesta cofurna sargint els mitjons». El senyor Camp arronsava les espatlles i no deia res. Aleshores, molt sovint, la Rosine es tombava cap a l'Antoinette i exclamava de mal humor: «I tu, què escoltes? Què n'has de fer, què diem els grans?» I acabava: «Doncs mira, filla meva, si esperes que el teu pare faci fortuna com ho promet des del dia que ens vam casar, ja et pots anar esperant, que n'hi ha per temps. Et faràs gran i estaràs com la teva pròpia mare,
esperant. I quan deia aquest mot, esperant, a les faccions dures, crispades i eixutes se li dibuixava una expressió patètica, profunda, que tocava el cor a l'Antoinette i que sovint li feia allargar els llavis, instintivament, cap a la cara de la mare. Pobrissona, deia la Rosine, acariciant-li el front. Però una vegada la mare havia exclamat: «Va, deixa'm estar, que m'empipes. Pots arribar a ser molt pesada quan vols». I des d'aquell dia, l'Antoinette no havia tornat a fer-li més petons que el dematí i el del vespre, que pares i fills es fan sense pensar-hi, com quan dos desconeguts es donen la mà. I de cop s'havien fet rics, d'un dia per l'altre, sense que ell hagués acabat d'entendre mai com. S'havien mudat a un gran pis lluminós i la seva mare s'havia tenyit els cabells d'un ros molt bonic, que abans no duia. L'Antoinette contemplava amb recel aquella cabellera esplendorosa que no reconeixia. «Antoinette», li ordenava la senyora Camp, «respon-me. Què has de dir quan la gent et demani on vivíem l'any passat?» «No diguis bestieses», deia el senyor Camp des de l'habitació del costat. «Qui vols que li demani res a la nena? No coneix ningú». «Jo ja m'entenc», li replicava la senyora Camp alçant la veu. «I què me'n dius dels criats?» «Si mai li veig dir res als criats em sentirà. Entesos, Antoinette? Sap que ha de callar i estudiar les lliçons i s'ha acabat. Ningú li ha de demanar res més». I tombant-se cap a la seva dona: «No és pas idiota, eh?» Quan ja no hi era, però, la senyora Camp hi tornava. «Si et demanen res, Antoinette, diràs que passàvem l'any a la Provença. No cal que concretis si era a Canes o Niça, si no és que t'ho demanen. Aleshores, valdrà més que diguis Canes, que fa més fi. De totes maneres, el teu pare té raó. El que has de fer és callar. Una noia ha de parlar tan poc com puguin les persones grans». I l'engegava amb un gest del seu vell braç nu, una mica mossut, on brillava el braçalet de brillants que el seu marit li havia regalat feia poc i que ella només es treia a l'hora de banyar-se. L'Antoinette recordava tot això vagament, mentre la seva mare demanava a l'anglesa: «L'Antoinette fa bona lletra, almenys?» «Sí, senyora Camp». «Per què?», va demanar amb timidesa l'Antoinette. «Per què?», li va explicar la senyora Camp. «Aquest vespre m'ajudaràs a escriure els sobres. Enviaré quasi 200 invitacions, saps? Tota sola no me'n sortiria. Miss Betty, dono permís a l'Antoinette perquè avui se'n vagi a dormir una hora més tard que de costum». «Estàs contenta, espero», va dir a la seva filla, tombant-se cap a ell. Però com que l'Antoinette, perduda una altra vegada en els seus somiejos, no responia, la senyora Camp va arronsar les espatlles. «Sempre és a la lluna, aquesta nena», va comentar a mitja veu. «No t'omple d'orgull pensar que els teus pares donen un ball? No et fa il·lusió res, nen, em sembla». Va acabar amb un sospir i se'n va anar. Aquell vespre, l'Antoinette, a qui l'anglès acostumava a portar a dormir a les 9 en punt, es va quedar a la sala amb els seus pares. Hi entrava tan poc sovint que es va quedar mirant amb atenció la fusteria blanca i el mobiliari daurat com quan visitava una casa desconeguda. La seva mare li va assenyalar un petit vetllador on hi havia tinta, plomes i una pila de cartes i de sobres. «Asseu-te allà, jo et dictaré les adreces». «Veniu, estimat», va dir, alçant la veu, tombant-se cap al seu marit, perquè el criat l'esperava a la taula de l'habitació del costat, i davant del servei, des de fa uns quants mesos, els Camp procuraven tractar-se de vos. Quan va tenir el senyor Camp al costat, la Rosine li va dir amb un xiu-xiueig: «Sisplau, digues al criat que se'n vagi, va, que em fa nosa». De cop va sorprendre la mirada de l'Antoinette i enrojolada va exclamar:
I doncs, George, que en té per gaire? Quan acabi d'endreçar el que li falta ja podrà anar a dalt. Tot seguit van quedar en silenci tots tres, cada un clavat a la seva cadira. Quan el criat se'n va haver anat, la senyora Camp va deixar anar un sospir. La veritat és que no el puc veure, aquest George, no sé per què. Quan serveix a taula i me'l noto darrere, em fa passar la gana. De què rius com una beneita, Antoinette? Vinga, a treballar. Tens la llista de convidats, Alfred? Sí, va dir el senyor Camp, però abans deixa'm treure l'americana que tinc calor. Sobretot li va dir la dona, no la tornis a deixar per aquí de qualsevol manera com l'altre dia. Ja els vaig veure la cara, en George i la Lucy, que van trobar estrany que estiguessis a la sala amb mànigues de camisa. Tant se me'n dona el que puguin pensar els criats, va remugar el senyor Camp. Doncs fas mal fet, amor meu, perquè són ells els qui creen i destrueixen les reputacions, xerrant-ho tot a tot arreu. No hauria dit mai que la baronesa del tercer pis va baixar la veu i va vomitar unes paraules que l'Antoinette, tot i esforçar-s'hi, no va arribar a entendre. Sense la Lucy, que ha estat 3 anys amb ella, el senyor Camp es va treure de la butxaca un full cobert de noms i de terrotllans. Comencem per les meves coneixences, Rosine? Escriu, Antoinette. Senyor i senyora Banyús. No en sé l'adreça, però ja les aniràs mirant a la guia. Són molt rics, oi? Va murmurar la Rosina amb respecte. Molt. I creus que voldran venir? Jo no la conec, la senyora Banyús. Jo tampoc, però amb el seu marit hi tinc negocis i amb això n'hi ha prou. Es veu que la dona és encantadora i a més no rep gaires invitacions dintre del seu cercle, des d'aquell embolic que va tenir en aquelles disbauxes tan sonades que es van fer al Bois de Boulogne fa un parell d'anys. Alfred, sisplau, la nena. Però si no sap de què va. Escriu, Antoinette. A més, ara és una gran senyora. No et descuidis els Hostier, va dir vivament la Rosine. Es veu que fan unes festes esplèndides. Senyor i senyora Hostier a Rachon, amb 2 R's, Antoinette. Aquest, amor meu, no t'asseguro que vinguin, són molt bufats. La dona havia sigut, va fer un gest, què dius ara? Ni més ni menys. Conec gent que l'havia vist sovint en una casa de vora Marsella. Sí, de debò. Però d'això ja fa molt, prop de 20 anys. El casament l'ha polit molt, i ara rep gent molt refinada i amb les relacions és d'allò més exigent. Per regla general, passat 10 anys, totes les dones que han viscut molt acaben així. Valga'm Déu, va dir la senyora Camp, que és difícil. S'ha de ser metòdic, amor meu. A la primera recepció, tanta gent com es pugui. Com més colla, millor. No és fins a la segona o la tercera que no comences a triar. Aquesta vegada hem de convidar sense mirar prim. Si almenys sabessin que vindrà tothom, si hi ha gent que declina la invitació em sembla que em moriré de vergonya. El senyor Camp va fer una rialla, silenciosa. Si hi ha gent que declina la invitació, la pròxima vegada els tornaràs a convidar, i l'altra també. Mira, en el fons, si vols arribar lluny, només cal seguir al peu de la lletra la moral de l'Evangeli. Com? Si et peguen en una galta, para l'altra. El món és la millor escola de la humilitat cristiana. M'agradaria saber, va dir la senyora Camp vagament escandalitzada, d'on treus aquestes ximpleries, amor meu. El senyor Camp va somriure. Va, continuem. En aquest altre full hi ha unes quantes adreces que només hauràs de copiar, Antoinette. La senyora Camp es va inclinar sobre l'espatlla de la seva filla, que escrivia sense aixecar el front. És veritat que fa molt bona lletra, és molt polida. Escolta, Alfred, aquest tal Julián Nassan no és aquell que va estar a la presó per un despalt? En Nassan, sí. Va murmurar la Rosina una mica sobtada. El senyor Camp va dir, però que vens de l'or. Està rehabilitat, els reben a tot arreu i és un noi encantador i sobretot un gran empresari. Senyor Julián Nassan, avinguda Oix, 23 bis, va rellegir l'Antoinette. Què més, papa? Només n'hi ha 25, va gemegar la senyora Camp. No arribarem a 200 de cap manera, Alfred. Sí, dona, sí. No et comencis a posar nerviosa. On tens la teva llista? Tota la gent que vas conèixer l'any passat a Niça, a Deauville, a Chamonix. La senyora Camp va agafar una llibreta que hi havia sobre la taula. El comte Moisí, el senyor i la senyoreta Levy de Vinarreschi i el marquès d'Itxarra. És el gigolo de la senyora Levy i tothom els convida sempre junts. Vindrà el marit, almenys, va voler saber el senyor Camp, dubitatiu. Segur, són gent de casa bona i també hi ha uns quants marquesos. Mira, n'hi ha 5. El marquès de Vives i Hermosa, el marquès de... Escolta, Alfred, els has d'adreçar pel títol quan hi parles? És millor, no? No pas dient senyor marquès, esclar com els criats, sinó benvolgut marquès, benvolguda marquesa... perquè si no els altres convidats no sabran què en fem amb gent que té títol nobiliari.
Si els poguéssim enganxar una etiqueta a l'esquena series feliç, eh? Ai, tu i les teves bromes absurdes. Vinga, Antoinette, afanya't a copiar tot això, maca. L'Antoinette va escriure una estona i tot seguit va llegir en veu alta. El baró i la baronessa Levinstein-Levy, el comte i la comtessa de Poirier, són l'Abraham i la Rebecca Wilboom, que han comprat aquest títol. Quina bestiesa no fer-se dir Poirier. Per tant, jo es va abandonar un somieig profund. Comte i comtessa Camp, senzillament van murmurar que no sona gens malament. Attends un peu, conseilla Kampf, pas avant 10 ans. Cependant, Rosine triait des cartes de visite jetées pêle-mêle dans une coupe de malachite ornée de dragons chinois en bronze doré. « Je voudrais bien savoir qui sont ces gens-là tout de même, murmura-t-elle. C'est un lot de cartes que j'ai reçu pour la nouvelle année. Il y a des tas de petits gigolos que j'ai connus à Deauville. Il en faut le plus possible, ça meuble, et s'ils sont habillés proprement. Oh mon cher, tu plaisantes? Ils sont tous comtes, marquis, vicomtes pour le moins. Mais je ne peux arriver à mettre leur nom sur leur figure. Ils se ressemblent tous. Mais ça ne fait rien au fond. Tu as bien vu comme on faisait chez les Rothvan de Fiesque. On dit à tout le monde la même phrase exactement. Je suis si heureuse. Et puis, si on est forcé de présenter deux personnes l'une à l'autre, on bafouille les noms, on n'entend jamais rien. Tiens, Antoinette, ma petite, c'est un travail facile. Tout ça, les adresses sont marquées sur les cartes. Mais maman, interrompit Antoinette, ça, c'est la carte du tapissier. Qu'est-ce que tu racontes? Fais voir. Oui, elle a raison. Mon Dieu, je perds la tête, Alfred, je t'assure. Combien en as-tu, Antoinette? 172, maman. Ah, tout de même! Les Camps poussèrent ensemble un soupir de satisfaction et se regardèrent en souriant, comme deux acteurs sur la scène après un troisième rappel, avec une expression mêlée de lassitude heureuse et de triomphe. Ça ne va pas mal, hein? Antoinette demanda timidement. Est-ce que mademoiselle Isabelle Cossette, ce n'est pas ma mademoiselle Isabelle? Eh bien, mais si! Oh! S'exclama Antoinette. Pourquoi est-ce que tu l'invites? Elle rougit aussitôt avec violence, pressentant le sec. Ça te regarde? De sa mère. Mais madame Kampf expliqua avec embarras. C'est une très bonne fille, il faut faire plaisir aux gens. Elle est mauvaise comme la gale, protesta Antoinette. Mademoiselle Isabelle, une cousine des Kampf, professeure de musique dans plusieurs familles de riches coulisses juifs, était une vieille fille plate, droite et raide comme un parapluie. Elle enseignait à Antoinette le piano et le solfège. Excessivement myope et ne portant jamais de lorgnon, car elle était vaine de ses yeux assez beaux et de ses épais sourcils, elle collait sur les partitions son long nez charnu, pointu, bleu de poudre de riz, et dès qu'Antoinette se trompait, elle lui donnait rudement sur les doigts, avec une règle d'ébène, plate et dure comme elle-même. Elle était malveillante et fureteuse comme une vieille pie. La veille des leçons, Antoinette murmurait avec ferveur dans sa prière du soir, son père s'étant converti à l'époque de son mariage, Antoinette avait été élevée dans la religion catholique. Mon Dieu, faites que mademoiselle Isabelle meure cette nuit. La petite a raison, remarqua Camp surpris. Qu'est-ce qui te prend d'inviter cette vieille folle? Tu ne peux pas la sentir. Madame Camp faussa les épaules avec colère. Ah, tu ne comprends rien. Comment veux-tu que la famille la prenne sans ça? Dis donc, tu vois d'ici la tête de la tante Loridon qui s'est brouillée avec moi parce que j'avais épousé un juif, et de Julie Lacombe, et de l'oncle Martial, tous ceux dans la famille qui prenaient avec nous un petit ton protecteur parce qu'ils étaient plus riches que nous, tu te rappelles? Enfin, c'est bien simple, si on n'invite pas Isabelle, si je ne sais pas que le lendemain ils crèveront tous de jalousie, j'aime autant ne pas donner le bal du tout, écrit Antoinette. Est-ce qu'on dansera dans les deux salons? Naturellement, et dans la galerie. Tu sais que notre galerie est très belle. Je louerai des corbeilles de fleurs en quantité. Tu verras comme ce sera joli dans la grande galerie, toutes ces femmes en grande toilette avec de beaux bijoux, les hommes en habits. Chez les Lévy de Brudileschi, c'était un spectacle féerique. Pendant les tangos, on éteignait l'électricité. On laissait allumer seulement 2 grandes lampes d'albâtre dans les coins avec une lumière rouge. Oh, je n'aime pas beaucoup ça fait dancing. Ça se fait partout à présent, il paraît. Les femmes adorent se laisser tripoter en musique. Le souper naturellement par petites tables. Un bar peut-être pour commencer. C'est une idée. Il faut les dégeler dès qu'ils arrivent. On pourrait installer le bar dans la chambre d'Antoinette. Elle coucherait dans la lingerie ou le petit cabinet de débarras au bout du couloir pour une nuit. Antoinette tressaillit violemment. Elle était devenue toute pâle. Elle murmura d'une voix basse, étranglée. « Est-ce que je ne pourrais pas rester seulement un petit quart d'heure? Un bal, mon Dieu! Ce serait possible qu'il y eût là, à 2 pas d'elle, cette chose splendide qu'elle se représentait vaguement comme un mélange confus de folle musique, de parfums enivrants, de toilettes éclatantes, de paroles amoureuses chuchotées dans un boudoir écarté, obscur et frais comme une alcôve,
et qu'elle fût couchée ce soir-là, comme tous les soirs, à 9 heures, comme un bébé? Peut-être des hommes qui savaient que les Kampf avaient une fille demanderaient-ils où elle était, et sa mère répondrait avec son petit rire détestable: « Oh, mais elle dort depuis longtemps, voyons !» Et pourtant, qu'est-ce que ça pouvait lui faire qu'Antoinette elle aussi eût sa part de bonheur sur cette terre? Oh mon Dieu, danser une fois, une seule fois, avec une jolie robe, comme une vraie jeune fille, serrée dans des bras d'homme. Elle répéta avec une sorte de hardiesse désespérée en fermant les yeux, comme si elle appuyait sur sa poitrine un revolver chargé. Seulement un petit quart d'heure, dit maman. Quoi? Cria madame Kampf stupéfaite. Répète un peu. Tu iras au bal de monsieur Blanc, dit le père. Madame Kampf haussa les épaules. Décidément, je crois que cet enfant est folle. Antoinette cria tout à coup, la figure bouleversée. « Je t'en supplie, maman, je t'en supplie, j'ai 14 ans, maman, je ne suis plus une petite fille. Je sais qu'on fait son entrée dans le monde à 15 ans. J'ai l'air d'avoir 15 ans et l'année prochaine… » Madame Kampf éclata subitement. « Ça, par exemple, ça, c'est magnifique !» cria-t-elle d'une voix enrouée de colère. « Cette gamine, cette morveuse, venir au bal, voyez-vous ça? Attends un peu, je te ferai passer toutes ces idées de grandeur, ma fille. Ah, tu crois que tu entreras dans le monde l'année prochaine? Qu'est-ce qui t'a mis ces idées dans la tête? Apprends, ma petite, que je commence seulement à vivre, moi, tu entends, moi, et que je n'ai pas l'intention de m'embarrasser de sitôt d'une fille à marier. Je ne sais pas ce qui me retient de t'allonger les oreilles pour te changer les idées, continua-t-elle sur le même temps, en faisant un mouvement vers Antoinette. Antoinette recula et pâlit davantage. Une expression égarée, désespérée dans ses yeux, frappa Kampf d'une sorte de pitié. « Allons, laisse-la, dit-il en arrêtant la main levée de Rosine. Elle est fatiguée, énervée, cette petite. Elle ne sait pas ce qu'elle dit. Va te coucher, Antoinette. » Antoinette ne bougeait pas. Sa mère la poussa légèrement par les épaules. « Allez, oust, et sans répliquer. File ou bien gare !» Antoinette tremblait de tous ses membres, mais elle sortit avec lenteur sans une larme. « Charmant, dit madame Kampf quand elle fut partie, ça promet. D'ailleurs, j'étais toute pareille à son âge, mais je ne suis pas comme ma pauvre maman, qui n'a jamais su me dire non à moi. Je la materai, je t'en réponds. Mais ça lui passera en dormant, elle était fatiguée. Il est déjà 11 heures, elle n'a pas l'habitude de se coucher si tard, c'est ça qui l'aura énervée. Continuons la liste, c'est plus intéressant, dit Kampf. Enmig de la nit, Miss Betty es va despertar a causa d'uns sanglots procedents de l'habitació del costat. Va engegar l'electricitat i va escoltar un moment a través de la paret. Era la primera vegada que sentia plorar la filla del camp. Quan la senyora Camp la renyava, l'Antoinette acostumava a empassar-se les llàgrimes i no deia res. «Què passa, nena?», li va demanar l'anglesa. Els sanglots van cessar a l'acte. «M'imagino que si la vostra mare us ha renyat és pel vostre bé, Antoinette. Demà li demanareu perdó. Us fareu una abraçada i fora. Però ara heu de dormir. Voleu una tassa calenta de tila? No, em podries respondre, almenys?» Va acabar veient l'Antoinette. Callava. «Ostres, ostres! Són molt lletges les nenes quan fan morros. Feu pena al vostre àngel de la guarda». L'Antoinette va remugar. «Anglesa idiota!» i va allargar cap a la paret, contra els seus punys fràgils. Tots són uns miserables, egoistes, hipòcrites. Tots tant se'ls en dona que s'ofegués tota sola a les fosques, a força de plorar, que se sentís sola i desgraciada com un gos perdut. Ningú l'estimava, ni una sola persona al món. Tan cecs i estúpids eren que no veien que era 1000 vegades més intel·ligent, més sàvia, més eixerida que tots plegats. Tots aquells que s'atrevien a educar-la, a instruir-la, eren uns nous rics, barroers i incultes. Ai, com se n'havia rigut per dintre tot aquell vespre, i ells, esclar, no se n'havien adonat. Tant era que rigués com que plorés davant seu, que ni tan sols es dignaven veure-ho. Una nena de 14 anys, una noia petita, és una cosa tan menyspreable i tan vil com un gos. Amb quin dret l'enviaven a dormir? La castigaven? La insultaven? Ai, m'agradaria que morissin.
A l'altra banda de la paret se sentia l'anglesa respirant plàcidament, adormida. L'Antoinette va tornar a posar-se a plorar, però més baix, notant el gust de les llàgrimes que li regalimaven fins a les comissures dels llavis i li entraven a la boca. De cop va envair-la un estrany plaer. Era la primera vegada que plorava d'aquella manera, sense fusions, sense cinglot, en silenci, com una dona. Més endavant, ploraria per amor, les mateixes llàgrimes. Va quedar-se una estona escoltant-se els sanglots que li passaven pel pit com una maror greu i profunda. La boca xopa de llàgrimes. Tenia un gust de sal de mar. Va encendre el llum i es va mirar amb atenció al mirall. Tenia les parpelles inflades, les galtes vermelles i solcades de venetes, com una nena a qui han pagat. Era lletja, lletja, lletja. Es va tornar a posar a sanglotar. Vull morir-me, Déu meu, fes que em mori. Déu meu, Verge Santa, per què m'heu fet néixer entre ells? Castigueu-los, sisplau. Castigueu-los una vegada, aleshores ja em podré morir. Va, interrompre'ls i va dir de cop, amb veu alta. Segur que tot és una enganyifa. El bon Jesús, la Mare de Déu, una enganyifa, com els bons pares dels llibres i l'adolescència feliç. Sí, l'adolescència feliç. Quina enganyifa, quina gran enganyifa! I va repetir amb ràbia, mossegant-se les mans amb tanta força que va notar que li sagnaven entre les dents. Feliç, feliç, més m'estimaria ser morta i enterrada. Una esclavitud, una presó, haver de repetir les mateixes accions cada dia, a la mateixa hora, llevar-se, vestir-se, els vestidets foscos, les botines grosses, les mitges de canaler, igual que un uniforme, perquè al carrer ningú seguís ni un instant amb la mirada aquella noiet insignificant que passava. Idiotes! No li veureu mai més aquesta pell fina ni aquestes parpelles llises, intactes, joves i amb ulleres. Ni la bellesa d'aquests ulls avergonyits, murris, que reclamen, que desdenyen, que esperen. Mai més, mai més. Per què aquest anhel vergonyós, desesperat, que li rosega el cor quan veu passar dos enamorats cap al tard, que caminen agafats i tituejant una mica com embriagats? S'avorreix com una vella a 14 anys? Sap que li acabarà arribant el moment, però se li fa tan llarg que sembla que no hagi d'arribar mai. I mentre espera, tota aquesta vida estreta, humiliada, les lliçons, la dura disciplina, la mare que crida. Aquesta dona que s'ha atrevit a amenaçar-me. I va dir deliberadament en veu alta. No ho hauria gosat, però va recordar la mà aixecada. Si m'hagués tocat, l'hauria esgarrapat, l'hauria mossegat. A més, sempre em puc escapar, i per sempre, per la finestra. I va pensar febrosament. I es va veure a si mateixa a la vorera, ajaguda, desagnant-se. El 15 no hi hauria ball, dirien. Aquesta mossa hauria pogut triar un altre dia per matar-se, de la mateixa manera que la seva mare havia dit, vull viure jo. Potser en el fons el que li havia dolgut més de tot era allò. Havia sigut la primera vegada que l'Antoinette veia als ulls maternals aquella freda mirada de dona d'enemiga. Egoistes, miserables, sóc jo qui vol viure, jo. Sóc jo qui sóc jove. Em volen robar la part de felicitat que em toca en aquest món. Ai, tant de bo pogués ser en aquest ball parar d'encantament i ser la més bonica, la més vistosa i tenir els homes als meus peus, va mussitar. No la coneixíeu, és la senyora Camp. No és allò que se'n diu bonica, si voleu, però és encantadora.
i molt eixerida. Eclipsa totes les altres. Ah, que sí? La seva mare, en canvi, al seu costat, sembla una cuinera. Va reposar el cap al coixí xop de llàgrimes i va tancar els ulls. Una mena d'abandó voluptuós li relaxava dolçament els membres cansats. Va tocar-se el cos per sobre de la camisa de dormir. Amb dits lleugers, tendrament, respectuosament, un cos jove, preparat per a l'amor, va murmurar. 15 anys, Romeu, l'edat de la Julieta. Quan tingui 15 anys, la vida tindrà un altre sabor. L'endemà, la senyora Camp no va parlar a l'Antoinette de l'escena del vespre anterior, però tota l'estona que va durar el dinar es va dedicar a fer-li notar el seu mal humor per mitjà d'una successió de les reprensions breus que acostumava a fer servir quan estava enfadada. Què somies, que et penja el llavi? Tanca la boca i respira pel nas. Que és bonic per uns pares tenir una filla que està sempre als núvols. Vigila. Com menges? Segur que ja has tacat les estovalles? No pots menjar com Déu mana a l'edat que tens? I no belluguis les ales del nas, per l'amor de Déu. Has d'aprendre a escoltar els comentaris que et fan sense fer aquesta cara. No dius res? Que no tens llengua? Això, ara plora. Va continuar posant-se dreta i tirant el tovalló sobre la taula. Mira, m'estimo més anar-me'n que continuar tenint al davant aquesta cara de beneita. Va sortir donant un cop de porta i l'Antoinette i l'anglesa es van quedar soles davant la taula desendreçada. Acabeu les postres, Antoinette, va dir la Miss amb un xiu-xiueig, que arribareu tard a la lliçó d'alemany. Amb la mà tremolosa, l'Antoinette es va acostar a la boca al quarter de taronja que acabava de pelar. Va posar-se a menjar a poc, amb calma, perquè el criat, immòbil darrere la seva cadira, es pensés que es mostrava indiferent a aquell reny i que menyspreava aquella senyora. Però, desgrat seu, les llàgrimes se li escapaven per les parpelles inflades i li lliscaven rodones i brillants pel vestit. Al cap d'una estona, la senyora Camp va entrar a l'estudi amb el plec d'invitacions a la mà. Després de berenar vas a fer la lliçó de piano, oi, Antoinette? Doncs deixaràs a la Isabel al seu sobre. I vostè, Miss, anirà a portar a correus tots els altres. Com vostè digui, senyora Camp. A l'oficina de correus hi havia una gentada. Miss Betty va mirar l'hora. Ui, no tenim pas temps, és tard. Ja hi tornaré a passar mentre feu la lliçó, Antoinette, va dir desviant la mirada i amb les galtes encara més vermelles que de costum. No us fa res, oi que no? No, va murmurar l'Antoinette. No va dir res més, però quan Miss Betty, recomanant-li que s'afanyés, la va haver deixat davant la casa on vivia la senyoreta Isabel, l'Antoinette va esperar un moment amagada a l'entrada de la porta cotxera i va veure que l'anglesa corria cap a un taxi que hi havia parat a la cantonada. El vehicle va passar molt a prop de l'Antoinette, que es va posar de puntetes i va mirar a dintre amb curiositat i amb por, però no va veure res. Va estar-se un moment immòbil, seguint amb els ulls el taxi que s'allunyava. Ja m'ho pensava que tenia un xicot. Segur que ara s'estan fent petons, com als llibres. Ell li deu dir, t'estimo. I ella, deu ser la seva amant? I també va pensar amb una mena de vergonya i de viva repugnància que se li barrejaven amb un sofriment obscur. Lliure, sola amb un home. Quina sort que té. Segur que aniran al Bois. M'agradaria que la mama els veiés. Ui, com m'agradaria, va murmurar estrenyent els punys. Però no, els enamorats tenen sort. Són feliços, estan junts, es fan petons. El món és ple d'homes i de dones que s'estimen. Per què jo no puc? Tenia la cartera escolar al davant, a la mà, fent-la gronxar amb el braç. Se la va mirar amb ràbia i tot seguit va deixar anar un sospir.
Va fer girar una mica els talons i va travessar el pati. Feia tard. La senyoreta Isabel diria: «Què no t'han ensenyat? Que la puntualitat és la primera obligació que un infant ben educat té cap als seus professors, Antoinet?» «És tonta, és lletja, és vella», va pensar amb exasperació. En veu alta va borbullar: «Bon dia, senyoreta, si arribo tard és per la meva mare, no per culpa meva. M'ha dit que us doni això», i en el moment que li allargava el sobre va afegir amb una inspiració sobtada: «I us demana que em deixeu plegar 5 minuts abans que de costum». Així potser podria veure venir la Miss acompanyada. Però la senyoreta Isabel no l'escoltava. Llegia la invitació de la senyora Camp. L'Antoinet va veure que de cop se li enrajolaven les galtes morenes i pensives. I doncs, un ball. La teva mare dona un ball. Girava i regirava la carta entre els dits fins que se la va passar furtivament pel dors de la mà. Era gravada o impresa i prou. Hi havia ben bé 40 francs de diferència. A l'acte va reconèixer el gravat amb el tacte. Va arronsar les espatlles malhumorada. Aquests Camps sempre havien tingut una vanitat i una prodigalitat fora mida. Abans, quan la Rosine treballava a la Banque de Paris, i d'això no en feia pas tant, valga'm Déu, es gastava tota la mesada en vestits, portava llenceria de seda, uns guants nous cada setmana. Segur que anava a cases de cites. Només aquestes els somreia la sort. A les altres... Va murmurar amargament: «La teva mare sempre ha sigut afortunada». Es mor d'enveja, va pensar l'Antoinet, i li va demanar amb una mitja rialla maliciosa: «Vindrà, oi?» «Faré els impossibles, de veritat, perquè tinc moltes ganes de veure la teva mare», va dir la senyoreta Isabel, «però no sé segur si podré. Resulta que hi ha uns amics, pares d'un altre alumne, els Gros, l'Aristide Gros, l'antic cap de gabinet, que segur que el teu pare sap qui és, que els conec des de fa anys, que m'han convidat a teatre i m'he compromès a anar-hi, saps? Però bé, ja miraré d'arreglar-ho», va acabar sense concretar més. En tot cas, digues a la teva mare que estaré encantada de passar una estona amb ella». «D'acord, senyoreta. I ara, a treballar. Vinga, seu». L'Antoinet, sense pressa, va encarar-se bé la banqueta folrada de pelfa davant del piano. S'hauria vist amb cor de dibuixar de memòria cada taca, cada forat de la tapisseria. Va començar a fer escales. Va clavar els ulls amb ensopiment en un gerro que hi havia al faldar de la llar de foc, pintat de groc, negre de pols per dintre, sempre sense cap flor. I aquelles horribles capsetes fetes de petxines de la prestatgeria. Que n'arribava a ser de lleig, miserable i sinistre aquell pis petit i fosc on aprenia a tocar des de feia tants anys. Mentre la senyoreta Isabel li col·locava les partitures, l'Antoinet va tombar furtivament el cap en direcció a la finestra. Devia ser molt bonic el Bois, ara al capvespre, amb els arbres despullats, afinats per l'hivern, i el cel blanc com una perla. 3 dies a la setmana, des de feia 6 anys. Havia de durar fins que es morís allò? Maman, allume ton micro. A mi toca fins aquí. Antoinette, Antoinette, comment tiens-tu les mains? Recommence-moi ça, je te prie. Est-ce qu'il y aura beaucoup de monde chez ta mère? Je crois que maman a invité 200 personnes. Ah, elle croit qu'il y aura suffisamment de place. Elle ne craint pas trop qu'il fasse trop chaud, qu'on soit trop à l'étroit. Joue plus fort, Antoinette, du nerf. Ta main gauche est molle, ma petite. Cette gamme-ci pour la prochaine fois. Et l'exercice numéro 18 du 3e cahier de Cerny. Les gammes, les exercices, pendant des mois et des mois. La mort d'Azay, les chansons sans paroles de Mendelssohn,
la barcarolle des contes d'Hoffmann. Et sous ses doigts raides d'écolière, tout cela se fondait en une espèce d'informe et bruyante clameur. Mademoiselle Isabelle battait fortement la mesure avec un cahier de notes roulé dans ses mains. Pourquoi appuies-tu ainsi tes doigts sur les touches? Staccato, staccato! Tu crois que je ne vois pas comment tu tiens l'annulaire et l'auriculaire? 200 personnes, tu dis? Tu les connais tous? Non. Est-ce que ta mère va mettre sa nouvelle robe rose de pré-mai? Et toi, tu assisteras au bal? Je suppose, tu es assez grande. Je ne sais pas, murmura Antoinette avec un frémissement douloureux. Plus vite, plus vite. Voilà dans quel mouvement ça doit être joué. Une, deux, une, deux, une, deux. Allons, tu dors, Antoinette. La suite, ma petite fille. La suite. Ce passage hérissé de dièse où l'on bute à chaque coup. Dans l'appartement voisin, un petit enfant qui pleure. Mademoiselle Isabelle a allumé la lampe. Dehors, le ciel s'est assombri, effacé. La pendule sonne 4 fois. Encore une heure perdue, sombrée, qui a coulé entre les doigts comme l'eau et qui ne reviendra plus. Je voudrais m'en aller très loin ou bien mourir. Tu es fatiguée, Antoinette, déjà. À ton âge, je jouais 6 heures par jour. Attends donc un peu. Ne cours pas si vite comme tu es pressée. À quelle heure faudra-t-il que je vienne le 15? C'est écrit sur la carte. 10 heures. C'est très bien. Je te verrai avant. Oui, mademoiselle. Dehors, la rue était vide. Antoinette se colla contre le mur et attendit. Au bout d'un instant, elle reconnut le pas de Miss Betty qui se hâtait au bras d'un homme. Elle se jeta en avant, buta dans les jambes du couple. Miss Betty poussa un faible cri. « Oh, Miss, je vous attends depuis un grand quart d'heure !» Un éclair, elle eut presque sous les yeux le visage de Miss tellement changé qu'elle s'arrêta comme si elle hésitait à le reconnaître. Mais elle ne vit pas la petite bouche pitoyable, ouverte, meurtrie comme une fleur forcée. Elle regardait avidement l'homme. C'était un très jeune homme, un étudiant, un collégien peut-être, avec ses tendres lèvres enflammées par les premiers coups de rasoir, de jolis yeux effrontés. Il fumait. Tandis que Miss balbutiait des excuses, il dit tranquillement à haute voix « Présentez-moi, ma cousine. »« My cousine, Antoinette, » souffla Miss Betty. Antoinette tendit la main. Le garçon rit un peu, se tut. Puis il parut réfléchir et enfin proposa « Je vous accompagne, n'est-ce pas ?» Tous les trois, ils descendirent en silence la petite rue vide et noire. Le vent poussait contre la figure d'Antoinette un air frais, mouillé de pluie, comme embué de larmes. Elle ralentit le pas, regarda les amoureux qui marchaient devant elle sans rien dire, serrés l'un contre l'autre, comme ils allaient vite. Elle s'arrêta. Ils ne détournèrent même pas la tête. Si une voiture m'écrasait, est-ce qu'ils entendraient seulement? Pensa-t-elle avec une singulière amertume. Un homme qui passait la heurta. Elle eut un mouvement effrayé de recul, mais ce n'était que l'allumeur de réverbère. Elle vit comme il les touchait un à un avec sa longue perche, et ils s'enflammaient brusquement dans la nuit. Toutes ces lumières qui clignotaient et vacillaient comme des bougies au vent. Tout à coup, elle eut peur. Elle courut en avant de toutes ses forces. Elle rejoignit les amoureux devant le pont Alexandre III. Ils se parlaient très vite, très bas, dans la figure. En apercevant Antoinette, le garçon eut un geste impatienté. Miss Betty se troubla un moment, puis, saisie d'une brusque inspiration, elle ouvrit son sac, en tira le paquet d'enveloppes. « Tenez, chérie, voilà les invitations de votre maman que je n'ai pas encore mises à la poste. Courez vite jusqu'à ce petit bureau du tabac, là, dans la petite rue à gauche. Vous voyez la lumière, vous les jetterez à la boîte. Nous vous attendons ici. » Elle fourra le paquet préparé dans la main d'Antoinette, puis elle s'éloigna précipitamment. Au milieu du pont, Antoinette la vit s'arrêter de nouveau, attendre le garçon en baissant la tête. Ils s'appuyèrent contre le parapet. Antoinette n'avait pas bougé.
À cause de l'obscurité, elle ne voyait que 2 ombres confuses, et tout autour, la scène noire et pleine de reflets. Même quand ils s'embrassèrent, elle devina plutôt qu'elle ne vit le fléchissement, l'espèce de chute molle de 2 visages, l'un contre l'autre. Mais elle tordit brusquement les mains comme une femme jalouse. Dans le mouvement qu'elle fit, une enveloppe s'échappa et tomba à terre. Elle eut peur et la ramassa à la hâte. Et au même instant, elle eut honte de cette peur. Quoi? Toujours trembler comme une petite fille? Elle n'était pas digne d'être une femme. Et ces deux-là qui s'embrassaient toujours, ils n'avaient pas dénoué les lèvres. Une espèce de vertige s'empara d'elle, un besoin sauvage de bravade et de mal. Les dents serrées, elle saisit toutes les enveloppes, les froissa dans ses mains, les déchira et les lança toutes ensemble dans la Seine. Un long moment, le cœur dilaté, elle les regarda qui flottaient contre l'arche du pont. Et puis, le vent finit par les emporter dans l'eau. L'Antoinette tornava a passejar amb la Miss pels vols de les 6 de la tarda. Com que ningú responia als trucs del timbre, Miss Betty va picar amb els artells. Darrere la porta van sentir arrossegadissa de mobles. Deuen preparar el guardarrobes, va dir l'anglesa. Ni pensava que el ball és aquest vespre. I vos? Va somriure a l'Antoinette amb una expressió de complicitat tamorenca i tendra, per si de cas, davant d'ella no havia tornat a veure el seu jove amant, però des d'aquella última cita l'Antoinette estava tan taciturna que inquietava la Miss amb el seu silenci i les seves mirades. El criat va obrir la porta. A l'instant, la senyora Kampf, que del menjador estant vigilava l'electricista, va saltar. «Com és que no entreu per la porta de servei?» va exclamar enfurismada. «Que no veieu que instal·lem el guardarroba a l'avantsala? Hem hagut de començar de cap i de nou. No acabarem mai», va continuar, i va agafar una taula per ajudar el porter i en George que arreglaven l'habitació. Al menjador i a la llarga galeria annexa, 6 criats amb americana de cotó blanc disposaven les taules per al sopar. Al mig havien parat el trinxant, tot guarnit de flors vistoses. L'Antoinette va voler entrar a la seva habitació, però la senyora Kampf va tornar a cridar. Cap aquí no pots passar. A la teva habitació hi ha el bar i la seva també estarà ocupada, Miss. Aquesta nit dormirà a l'habitació de planxar i tu, Antoinette, al traster. És al fons de tot i hi dormiràs bé. Ni tan sols sentiràs la música. Què fa? Va demanar l'electricista que treballava cantussejant sense afanyar-se. Que no ho veu, que aquesta bombeta no va? Escolti, senyora, tot vol el seu temps. La Rosine va arronsar les espatlles amb irritació. El seu temps. Fa una hora que hi està posat, va murmurar a mitja veu. Estrenyia les mans amb tanta crispació mentre parlava, amb un gest tan igual al que feia l'Antoinette quan s'enrabiava, que la filla, plantada al llindar, va tenir de cop una esgarrifança, com quan et trobes d'improvís davant d'un mirall. La senyora Kampf anava amb bata i sabatilles. Els cabells, esbullats, se li entortolligaven com serps al voltant de la cara encesa. De cop va descobrir el florista, que, carregat amb un braçat de roses, s'esforçava per passar pel costat de l'Antoinette, arrambant-se a la paret. Si em permet, senyoreta? Vinga, dona, enretira't! Va exclamar la senyora Kampf tan bruscament que l'Antoinette va fer una passa enrere, va donar un cop al florista amb el colze i li va esfollar una rosa. Ets un desastre, va continuar la mare amb una veu tan forta que tota la cristalleria de sobre la taula va tremolar. Es pot saber què fas aquí, ficant-te davant de tothom? Va, vés-te'n a la teva habitació. No, a la teva habitació no, a l'habitació de planxar. Allà on et sembli, però no et vull veure ni sentir més. Quan l'Antoinette se'n va anar, se'n va haver anat, la senyora Kampf va travessar a correcuita el menjador, el rebost ple de galledes on es refredava el xampany, i va entrar al despatx del seu marit.
El senyor Kampf parlava per telèfon. De seguida que va haver penjat, ella va exclamar: «Però què fas que encara no t'has afaitat?» «No diguis bestieses, si són les 6. Primer, són 7:15. I després, sempre falta alguna cosa que s'ha d'anar a comprar a última hora. Val més estar a punt». «Bestieses», va repetir ella amb irritació. «Ja hi ha els criats per anar a comprar el que calgui». «M'agrades quan comences a fer l'aristòcrata i el senyor», va dir arronsant les espatlles. «Ja hi ha els criats. Guarda't aquestes maneres per als convidats». El senyor Kampf va fer una ganyota. «No comencis a posar-te nerviosa, eh?» «Com vols que no m'hi posi?», va exclamar la Rosina amb veu plorosa. «Com vols que no m'hi posi? No va res a l'hora. Aquests criats inútils no acaben mai. Haig de ser a tot arreu, haig d'estar per tot, i fa 3 nits que no dormo. No puc més. Em sembla que em tornaré boja». Va agafar un cendrer petit de la plata i el va rebotre contra terra. Va semblar que aquest gest de violència la calmava. Va somriure una mica avergonyida. «Perdona'm, Alfred». El senyor Kampf va remenar el cap sense resposta. Quan la Rosina ja se n'anava, la va cridar: «Escolta, una cosa que et volia demanar. No has rebut res? Cap resposta de cap convidat?» «No, per què?» «No ho sé, ho trobo estrany». «I sembla fet aposta. Volia demanar a en Bartlemy si havia rebut la invitació i fa una setmana que no el veig per la borsa. Què et sembla si el telefono?» «Ara? Faríem pena». «Tot i així és estrany», va dir el senyor Kampf. La seva dona el va interrompre. «El que passa és que no es fa, això de respondre, i s'ha acabat. Hi vas o no hi vas? I saps què? Me n'alegro i tot, perquè vol dir que d'entrada ningú ha pensat fer-nos el salt. S'haurien excusat, si no, no trobes?» Com que no rebia resposta del marit, li va demanar amb irritació: «Sí o no, Alfred? No trobes que tinc raó? Què me'n dius?» El senyor Kampf va obrir els braços. «No ho sé, què vols que et digui? Sé el mateix que tu». Van mirar-se un moment en silenci. La Rosine va sospirar i va baixar el cap. «Ai, Déu meu, estem atabalats, eh?» «Aviat haurà passat», va dir el senyor Kampf. «Sí, ja ho sé, però mentrestant, no saps la por que tinc. M'agradaria que ja s'hagués acabat». «No et posis nerviosa», va repetir amb serenitat el senyor Kampf. Tot i així, anava fent giravoltar l'obrecartes amb aire absent. Va recomanar a la seva dona: «Sobretot, parla com menys millor. Tot frases estereotipades. Me n'alegro molt de veure'ls, prenguin alguna cosa, fa calor, fa fred». «El que serà horrorós», va dir la Rosine amb veu neguitosa, «seran les presentacions. Imagina tu, són gent que només he vist una vegada. Amb prou feines sé quina cara tenen. I ni es coneixen ni tenen res en comú. Vinga, va, alguna cosa te'n pescaràs. Ben mirat, tothom hi ha hagut de passar, sempre hi ha un primer dia». «Te'n recordes del piset del carrer Favart?», li va demanar inesperadament la Rosine. «I de quan vam trigar abans de canviar el sofà vell del menjador que estava tot desballestat? D'això fa 4 anys, i mira», va afegir assenyalant-li el feixuc mobiliari de bronze que els envoltava. «Insinues que», va dir ell, «d'aquí 4 anys rebrem ambaixadors i aleshores recordarem que un dia estàvem aquí, tremolant, perquè havia de venir un centenar de marquesots i meuques velles? És això?» Ella li va tapar la boca amb la mà rient. «Va, calla!» En el moment que sortia, va topar amb el majordom, que venia a avisar-la que els esbravadors no havien arribat amb el xampany i que el barman creia que no hi hauria prou ginebra per fer els còctels. La Rosine es va agafar el cap amb totes 2 mans. «Apa, només faltava això!», es va començar a exclamar. «No m'ho podien haver dit abans, això? On vol que trobi ginebra a aquesta hora? Tot és tancat i els esbravadors». «Fes-hi anar el xofer, amor meu», li va aconsellar el senyor Kampf. «El xofer se n'ha anat a sopar», va dir en George. «Esclar», va dir la Rosine, fora de si. «Esclar,
A ell tant se'n li'n fum, va rectificar. A ell tant se'n li'n dona, si el necessito com si no. El senyor ha de sopar i toca el dos. Un altre que despatxaré demà a primera hora, va afegir, adreçant-se a en George en un to tan airat que el criat va estrènyer els llavis. Si també ho diu per mi, va començar. No, i ara, George, i ara, com se li acut? Se m'ha escapat, ja ho veu, que estic nerviosa, va dir la Rosine, arrossant les espatlles. Agafi un taxi i vagi-se'n ara mateix a Chez Nicolas. Dóna-li diners, Alfred. La Rosine va córrer cap a la seva habitació, arreglant les flors, tot passant i amonestant els criats. Aquesta plata de rebosteria està mal posada. Adreci més la cua del faisà. Els sandvitxos de caviar fresc, on són? No els posi massa endavant, que tothom s'hi tirarà a sobre. On són les barquetes de foie gras? És que haig de ser tot arreu. Ara les desemboliquen, senyora, va dir el majordom, que la mirava amb una ironia prou feines dissimulada. Dec fer pena, va pensar de cop la Rosine, descobrint-se al mirall la cara vermella, els ulls esgarriats, els llavis tremolosos. Però com una criatura sobreexcitada va notar que no es podia calmar per molt que s'hi esforcés. Estava exhausta i a punt de plorar. Va entrar a la seva habitació. La criada deixava en aquells moments sobre el llit el vestit de festa, de lamé de plata, guarnit amb gruixudes franges de perles, les sabates que brillaven com joiells i les mitges de mussolina. Soparà ara, senyora? Vol que li serveixi el sopar aquí per no moure les taules? No tinc gana, va dir la Rosina amb disgust. Com vostè vulgui, però jo puc anar a sopar d'una vegada, va dir la Lucie, estrenyent els llavis, perquè la senyora Camp li havia fet recosir durant 4 hores les perles de les franges del vestit que s'esfilagarsaven. Pensi que són quasi les 8 i que la gent no som animals. Doncs vagi, filla, vagi, ni que jo no li deixés anar-hi, va exclamar la senyora Camp. Quan va quedar sola, es va deixar caure al canapè i va tancar els ulls. Però l'habitació estava glaçada com un celler, perquè al matí havien apagat els radiadors de tot el pis. Va tornar-se a aixecar i es va acostar al tocador. Vaig fer-te una pena. Va començar a maquillar-se la cara amb meticulositat. Primer, una capa gruixuda de crema que escampava amb totes dues mans. I després, el coloret líquid a les galtes, el negre d'ulls a les pestanyes, la ratlleta fina que allargava les parpelles cap als polsos, les pólvores. Es maquillava amb una lentitud extrema i de tant en tant s'aturava, agafava el mirall i es bevia amb els ulls la seva imatge amb una atenció apassionada, ansiosa i amb mirades dures, desafiants i sornegueres a la vegada. De cop, va agafar-se amb els dits un cabell blanc que tenia al pols i el va arrencar amb una ganyota de crispació. Ai, la vida era injusta. Aquella cara de quan tenia 20 anys, amb aquelles galtes com roses i les mitges sargides, la roba interior apedaçada. I ara les joies, els vestits i les primeres arrugues, tot junt. Calia afanyar-se a viure, agradar als homes, estimar. Els diners, els vestits i els cotxes luxosos, de què servien si a la teva vida no hi tenies un home, un enamorat, un amant jove? Com l'havia esperat ella, aquest amant? Havia escoltat i seguit homes que li parlaven d'amor quan ella encara era una pobra noia, perquè anaven mudats i tenien les mans cuidades. Quins cafres tots plegats. Però ella no havia deixat d'esperar. I ara li quedava l'última oportunitat, els últims anys de la bellesa, la de veritat, sense remei, la irreparable. Va tancar els ulls i es va imaginar uns llavis joves, una mirada àvida i tendra, carregada de desig. Amb pressa, com si corregués a una cita amorosa, es va treure la bata i es va començar a vestir. Posar-se les mitges, les sabates, el vestit, amb la traça pròpia de les dones que tota la vida han passat sense criada. Les joies. El seu marit deia que eren la inversió més segura. Va posar-se el seu gran collaret de perles de 2 enfilalls, tots els anells, braçalets de grans diamants que li recobrien tots 2 braços des del puny fins als colzes. I per acabar,
Va posar-se al cosset del vestit una gran agulla de pit de safirs, rubins i maragdes. Resplendia. Brillava com un reliquiari. Va recular unes passes, es va emmirallar amb un somriure satisfet. Per fi començava a viure. Potser aquell vespre mateix. Vés a saber. L'Antonet i Miss Betty acabaven de sopar a l'habitació de planxar sobre una post repenjada en dues cadires. Darrere la porta se sentien els criats trastejant pel rebost i un estrèpit continu de vaixella. L'Antonet no es movia, amb les mans juntes entre els genolls. A les 9, Miss Betty va mirar el seu rellotge. Ja és hora que ens anem a dormir. Antonet, vos no sentireu la música. Al quarto dels mals andresos dormireu la mar de bé. Com que l'Antonet no deia res, li va picar a les mans, tot rient. Vinga, Antonet, desperteu-vos. Què us passa? Va acompanyar-la fins a un traster petit, mal il·luminat, que havia moblat a correcuita amb un llit de ferro colat i dues cadires. Davant per davant, a l'altra banda del pati, es distingien les finestres resplendents de la sala i del menjador. Des d'aquí podreu veure ballar la gent. No hi ha finestrons, va dir Miss Betty, fent broma. De seguida que la Miss se'n va haver. Antonet va repenjar el front al vidre amb por i avidesa. Un tros de façana estava il·luminat per la claror daurada i càlida de les finestres, i darrere les cortines de tul no paraven de passar ombres corrents. Els criats. N'hi va haver un que va entreobrir una finestra i l'Antonet va sentir nítidament un so desacordat d'instruments al fons de la sala. Els músics ja hi eren. Déu meu, ja eren més de les 9. Tota la setmana havia estat esperant confusament alguna catàstrofe que se'n passés al món a temps perquè no s'escobrís res, però el vespre transcorria com cada vespre. En un pis veí, un rellotge va tocar 2:15. Encara faltava mitja hora o 3:15, i després, res. No passaria res. Segur, perquè aquell dia, quan tornaven totes dues de passejar, la senyora Camp havia abordat la Miss amb aquella impetuositat que tenia i que feia d'estaturat a l'acte la gent poruga, i li havia demanat: «Què? Ja heu anat a portar les invitacions a correus? Segur que no n'heu perdut ni us han traspaperat cap?» I la Miss havia dit: «Sí, senyora Camp». Era evident que ella n'era la responsable. Ella i prou. I si la despatxaven, li estaria bé. Així l'aprendria. «Tant se me'n fot, va balbucejar, i va mossegar-se amb fúria les mans que, amb la mossegada d'aquelles joves dents esmolades, va començar a sagnar. I l'altre, que em faci el que vulgui, que no li tinc por. Tant se me'n fot». Va mirar la foscor profunda del pati sota la finestra. «Em mataré. I abans de morir-me diré que és per culpa seva», va murmurar. «No tinc por de res i m'hauré venjat d'ella». Va tornar a espiar per la finestra, però entelava el vidre amb l'alè. Aleshores, hi passava la mà amb energia i tornava a enganxar la cara. Al final, impacient, va obrir de bat a bat tots dos batents. Feia una nit pura i freda. Ara veia nítidament, amb els seus ulls penetrants de 15 anys, les cadires arrenglerades al llarg de la paret, els músics al voltant del piano. Va estar immòbil tanta estona que va deixar de notar-se les galtes i els braços nus. Per un moment va tenir la fantasia de pensar que el pont, l'aigua fosca del Sena, les targetes estripades voleiant el vent, i que els convidats arribarien per art d'encantament i començaria la festa. Va sentir tocar els 3:15 i més tard les 10 campanades. Les 10 campanades.
Aleshores, li va venir una esgarrifança i es va esquillar de l'habitació. Es dirigia cap a la sala com un assassí novell que torna a l'escena del crim. Va travessar el passadís on dos criats, amb el cap inclinat enrere, bevien xampany amorrats a l'ampolla. Va arribar al menjador. Estava desert, a punt, amb la taula gran parada al mig, carregada de carn de caça, peix amb gelatina i ostres en safates de plata, guarnida amb puntes de Venècia, amb flors que unien els plats i amb les fruites formant dues piràmides iguals. Tot al voltant, els vetlladors, de 4 o de 6 coberts, brillaven de tanta cristalleria, porcellana fina i argenteria de plata o sobredaurada. Més tard, l'Antoinette no entendria de cap manera com s'havia atrevit a travessar d'aquella manera, de llarg a llarg, aquella gran habitació rutilant de llums. Al llindar de la sala va vacil·lar un instant i de cop va distingir al recambró del costat el gran canapé de seda. Va posar-se de genolls i es va encabir entre l'esquena del moble i els plafons de la paret. Hi havia l'espai just per poder-hi estar amb els braços plegats i les cames arronsades. I si treia una mica el cap, veia la sala com si fos un escenari. Tremolava lleugerament, tota enfredorida, encara de l'estona llarga que havia passat davant de la finestra oberta. En aquells moments, el pis semblava adormit i regnava la calma i el silenci. Els músics parlaven en veu baixa. Distingia el negre amb les seves dents lluents, una dona amb vestit de seda, uns platerets grossos com el bombo d'unes atraccions de fira, un violoncel enorme dret en un racó. El negre va sospirar mentre puntejava amb l'ungla una mena de guitarra que va ressonar i va gemegar sordament. Cada vegada comencen i acaben més tard. El pianista va dir alguna cosa que l'Antoinette no va sentir i que va fer riure els altres. I de cop hi van irrompre el senyor i la senyora Camp. En el moment que l'Antoinette els va veure, va fer un gest com si es volgués colgar sota terra, va arrambar-se a la paret, amb la boca enterrada al plec del braç, però pel trepig va saber que s'acostaven. Els tenia molt a prop. El senyor Camp es va seure en una butaca de cara a l'Antoinette. La Rosine va fer una volta per l'habitació, va encendre els aplics de la llar de foc i tot seguit els va apagar. Tota ella centellava de brillants. «Seu», li va dir el senyor Camp en veu baixa. «No en treu res d'anar amunt i avall». La senyora Camp es va col·locar de tal manera que l'Antoinette, que havia obert els ulls i havia tret el cap fins a tocar la fusta del canapé amb la galta, va veure la seva mare dreta davant seu i va quedar colpida per l'expressió que se li havia dibuixat a la seva cara imperiosa. Una expressió que no li havia vist mai. Una mena d'humilitat, d'ànsia, d'esglai. «Alfred, vols dir que això és normal?» li va demanar amb una veu ingènua i tremolosa de nena. L'Alfred no va tenir temps de respondre-li, perquè el so del timbre va vibrar de cop a través de tot el pis. La Rosine va ajuntar les mans. «Ja hi són», va dir, amb un fil de veu com si hagués de tractar d'un terratrèmol. Tots dos van llançar-se cap a la porta de la sala, que tenia tots dos batents oberts, i al cap de no res, Antoinette va veure que tornaven flanquejant la senyoreta Isabel, que parlava molt alt. Ella també amb una veu diferent, inhabitual, alta i aguda, rematant cada frase amb una rialleta. «En aquesta n'hi havia pensat», va pensar l'Antoinette amb esglai. La senyora Camp, ara radiant, parlava sense descans. Havia recuperat la seva expressió arrogant i alegre i picava l'ullet de tant en tant al marit amb malícia, assenyalant-li furtivament el vestit de la senyoreta Isabel, de tul groc, amb un boà de plomes al voltant del coll que no parava d'agitar entre les mans com el vano de Celimena.
i una cinta de vellut taronja al puny de la qual penjaven uns impertinents. No la coneixeu, aquesta habitació, Isabel? No, no, és molt bonica. Qui us l'ha moblat? Oh, són una meravella, aquests gerros. Encara us agrada aquest estil japonès, Rosine? Jo continuo defensant-lo. L'altre dia mateix deia als Levy, el Salomón, que ja no els coneixeu, que tillaven aquest estil de ser postís i propi de nous rics, tal com van dir ells. Digueu el que vulgueu, però és alegre, és acolorit, i el fet que no sigui tan car com un Lluís XV, potser posem per cas, no és cap defecte, sinó el contrari. Doncs en això us equivoqueu de mig a mig, Isabel, va exclamar la Rosina amb vehemència. El xinès antic i el japonès arriben a uns preus exorbitants. Aquest gerro dels ocells, per exemple, no sembla antic. El meu marit em va pagar 10.000 francs a l'hotel Drouot. Què dic? 10.000 francs? No, 12.000. Oi, Alfred? Ui, com el vaig frenyar. Però no gaire temps. Anar a mirar i comprar bibelots també m'agrada amb bogeria. És la meva passió. El senyor Cram va interrompre-les. Oi que voldran una copeta de porto, senyores? Porti'ns, va dir amb George, que entrava en aquell moment. 3 copes de porto Sandeman i uns quants sandwichos dels del caviar. Comme mademoiselle Isabelle s'était éloignée et examinait à travers son face à main un Bouddha doré sur un coussin de velours, Madame Kampf souffla rapidement. Des sandwichs? Mais tu es fou! Tu ne vas pas me faire déranger toute ma table pour elle! Georges, vous apporterez des gâteaux secs dans la corbeille de Saxe. Dans la corbeille de Saxe, vous m'entendez bien? Oui, madame. Il revint au bout d'un instant avec le plateau et le carafon de baccarat. Les 3 burent en silence. Puis Madame Kampf et Mademoiselle Isabelle s'assirent sur le canapé derrière lequel Antoinette se cachait. Elle aurait pu toucher en avançant la main les souliers d'argent de sa mère et les escarpins de satin jaune de son professeur. Kampf marchait de long en large avec de furtifs regards à la pendule. « Et dites-moi un peu, qui nous verrons ce soir ?» demanda Mademoiselle Isabelle. « Oh, fit Rosine, quelques personnes charmantes, quelques vieilles barbes aussi, comme la vieille marquise de San Palacio, à qui je dois rendre sa politesse. Mais elle aime tellement à venir ici. Je l'ai vue hier, elle devait partir. Elle m'a dit « Ma chère, j'ai retardé de 8 jours mon départ pour le midi à cause de votre soirée. On s'amuse tant chez vous. »« Ah, vous avez déjà donné des balles ?» questionna Mademoiselle Isabelle en pinçant les lèvres. « Non, non, se hâta de dire Madame Kampf. Des thés, simplement. Je ne vous avais pas invité parce que je sais que vous êtes tellement occupée dans la journée. »« Oui, en effet. D'ailleurs, je pense assez à donner des concerts l'an prochain. »« Vraiment? Mais c'est une excellente idée. » Elles se turent. Mademoiselle Isabelle examina encore une fois les murs de la pièce. « C'est charmant, tout à fait charmant, un goût. » De nouveau, ce fut le silence. Les 2 femmes tout sautèrent. Rosine lissa ses cheveux, Mademoiselle Isabelle arrangea minutieusement sa jupe. « Quel beau temps nous avons eu ces jours-ci, n'est-ce pas ?» Kampf brusquement intervint. « Allons, nous n'allons pas rester comme ça, les bras croisés. Comme les gens viennent tard tout de même. Vous avez bien mis 10 heures sur vos cartes, n'est-ce pas, Rosine ? Je vois que je suis forte en avance. Mais non, ma chère, qu'est-ce que vous dites? C'est une terrible habitude d'arriver si tard, c'est déplorable. »« Je propose un tour de danse, » dit Kampf en frappant dans ses mains avec enjouement. « Mais naturellement, mais c'est une très bonne idée. Vous pouvez commencer à jouer, cria Madame Kampf du côté de l'orchestre. Un Charleston. Vous dansez le Charleston, Isabelle? Mais oui, un petit peu, comme tout le monde. Eh bien, vous ne manquerez pas de danseurs. Le marquis de Icharra, par exemple, un neveu de l'ambassadeur d'Espagne, il prend tous les prix à Deauville, n'est-ce pas, Rosine? En attendant, ouvrons le bal. » Ils s'éloignèrent et l'orchestre mugit dans le salon désert. Antoinette vit que Madame Kampf se levait, courait à la fenêtre et collait, elle aussi, pensa Antoinette, son visage aux vitres froides. La pendule sonna 10h30. « Mon Dieu, mais qu'est-ce qu'ils font ?» chuchota Madame Kampf avec agitation. « Que le diable emporte cette vieille folle !» ajouta-t-elle presque à voix haute. Et tout aussitôt, elle applaudit et cria en riant. « Ah, charmant, charmant, je ne savais pas que vous dansiez comme cela, Isabelle. »« Mais elle danse comme Joséphine Baker, » répondit Kampf à l'autre bout du salon. La danse terminée, Kampf appela.
Rosine, je vais conduire Isabelle au bar, ne soyez pas jalouse. Mais vous-même, vous ne nous accompagnez pas, ma chère? Un instant, si vous permettez, quelques ordres à donner aux domestiques, et je vous rejoins. Je vais flirter toute la soirée avec Isabelle, je vous préviens, Rosine. Madame Camp eut la force de rire et de les menacer du doigt, mais elle ne prononça pas une parole. Et dès qu'elle fut seule, elle se jeta de nouveau contre la fenêtre. On entendait les autos qui remontaient l'avenue. Quelques-unes ralentissaient devant la maison. Alors Madame Camp se penchait et dévorait des yeux la rue noire d'hiver, mais les autos s'éloignaient. Le bruit du moteur s'affaiblissait, se perdait dans l'ombre. À mesure que l'heure avançait d'ailleurs, les autos se faisaient de plus en plus rares, et de longues minutes, on n'entendait pas un son sur l'avenue déserte, comme en province. Seulement le bruit du tramway dans la rue voisine et des coups de klaxon lointains, adoucis, allégés par la distance. Rosine claquait des mâchoires comme prise de fièvre. 11h moins le quart, 11h moins 10. Dans le salon vide, une pendulette sonnait à petits coups pressés, au timbre argentin, vif et clair. Celle de la salle à manger répondait, insistait. Et de l'autre côté de la rue, une grande horloge au fronton d'une église battait lentement et gravement, de plus en plus fort, à mesure que passaient les heures. 9, 10, 11, cria Madame Camp avec désespoir en levant au ciel ses bras pleins de diamants. Mais qu'est-ce qu'il y a? Mais qu'est-ce qui est arrivé, mon doux Jésus? Alfred rentrait avec Isabelle. Ils se regardèrent tous les trois sans parler. Madame Camp rit nerveusement. C'est un peu étrange, n'est-il pas vrai? Pourvu qu'il ne soit rien arrivé. Oh, ma chère petite, à moins d'un tremblement de terre, dit mademoiselle Isabelle d'un ton de triomphe. Mais Madame Camp ne se rendait pas encore. Elle dit, en jouant avec ses perles, mais la voix enrouée d'angoisse. Oh, ça ne veut rien dire. Figurez-vous, l'autre jour, j'étais chez mon amie, la comtesse de Brunelleschi. Les premiers invités ont commencé à venir à minuit moins le quart. Ainsi, c'est bien ennuyeux pour la maîtresse de maison. Bien énervant, murmura mademoiselle Isabelle avec douceur. Oh, c'est une habitude à prendre, n'est-ce pas? À cet instant, un coup de sonnette retentit. Alfred et Rosine se ruèrent vers la porte. « Jouez !» cria Rosine au musicien. Ils attaquèrent un blues avec vigueur. Personne ne venait. Rosine n'y put tenir davantage. Elle appela. « Georges! Georges, on a sonné, vous n'avez pas entendu? Ce sont les glaces qu'on apporte de chez Ray. » Madame Camp éclata. « Mais je vous dis qu'il est arrivé quelque chose. Un accident, un malentendu, une erreur de date, d'heure, je ne sais pas, moi. 11h10, il est 11h10, répéta-t-elle avec désespoir. 11h10, déjà? S'exclama mademoiselle Isabelle. Mais parfaitement, mais vous avez raison. Le temps passe vite chez vous, mes compliments. Il est même le quart, je crois. Vous l'entendez qui sonne? Eh bien, on ne va pas tarder à venir maintenant, dit Kampf d'une voix forte. De nouveau, ils s'assirent tous les trois. Mais ils ne parlaient plus. On entendait les domestiques qui riaient aux éclats dans l'office. « Va les faire taire, Alfred !» dit enfin Rosine d'une voix tremblante de fureur. « Va !» À 11h30, la pianiste parut. « Est-ce qu'il faut attendre plus longtemps, madame ?»« Non, allez-vous-en ! Allez-vous-en tous !» cria brusquement Rosine, qui semblait prête à se rouler dans une crise de nerfs. « On va vous payer, allez-vous-en. Il n'y aura pas de bal, il n'y aura rien. C'est un affront, une insulte, un coup monté par des ennemis pour nous ridiculiser, pour me faire mourir. Si quelqu'un vient maintenant, je ne veux pas le voir, vous entendez ?» continua-t-elle avec une violence croissante. « Vous direz que je suis partie, qu'il y a un malade dans la maison, un mort, ce que vous voudrez. » La senyoreta Isabel va intervenir. Vinga, amiga meva, no perdeu l'esperança. No us turmenteu d'aquesta manera, que us posareu malalta. Comprenc el que deveu sentir, esclar. Pobret. Però el món és cruel, molt cruel, desgraciadament. Hauríeu de dir-li alguna cosa, Alfred. Hauríeu de consolar-la i amanyegar-la una mica. Quina comèdia, va remugar el senyor Camp entre vents, amb la cara blanca. Voleu callar d'una vegada? Si us plau, Alfred, no crideu. El que heu de fer és animar-la. Va, que faci el ridícul, si vol. Va girar el cap de rodó i va interpel·lar els músics. Què feu encara aquí, vosaltres? Quan se'ls deu?
I toqueu el 2 ara mateix, per l'amor de Déu. La senyoreta Isabel va replegar amb parsimònia el boà, els impertinents, la bossa de mà. Potser valdrà més que me'n vagi, Alfred. Ara bé, amic meu, si us puc ajudar en res. Com que ell no deia res, la senyoreta Isabel es va ajupir i va fer un petó al front de la Rosine, que immòbil tenia els ulls fixos i eixuts, sense ni una llàgrima. Adéu-siau, Rosine. Creieu-me que em sap molt greu. Qui ho havia de dir? Va murmurar maquinalment, com si fos al cementiri. No cal que m'acompanyeu, no, Alfred. Ja me'n vaig. Esbraveu-vos, amiga meva. Ploreu, que va bé. Va dir encara alçant la veu des del mig de la sala dreta. L'Alfred i la Rosine van sentir que deia els criats mentre travessava el menjador. Sobretot, no facin soroll. La senyora està molt nerviosa, molt trasbalsada. I finalment, el brunzit de l'ascensor i el cop sord de la porta cotxera obrint-se i tancant-se. Escurçó del dimoni, va murmurar el senyor Camps. Si com a mínim... No va acabar. La Rosine, que s'havia aixecat de cop i volta amb la cara amarada de llàgrimes, li ensenyava el puny tot cridant. Tot per culpa teva, idiota, per la teva vanitat i el teu repugnant orgull de paó. Tot ha passat per culpa teva. El senyor vol organitzar balls, alternar... N'hi ha per morir-se a riure. Sincerament, què et penses, que la gent no sap qui ets? Que no saben d'on has sortit? El nou ric. Se t'han ben rifat, noi. Els teus amics, els teus bons amics. Tota aquella colla de lladres i estafadors. I els teus comtes i marquesos i gigolors? Van continuar escridassant-se tots dos alhora, un gavadal de paraules barroeres, irades, violentes, que queien com una cascada. Al final, el senyor Camp, festanyent les dents, va dir més baix. Déu sap on havies anat a correlejar quan et vaig arreplegar. Et penses que no en sé res? Que no havia vist res? Et veia bonica i intel·ligent i vaig pensar que si m'enriquia sabries estar a l'altura. I vaig caure de 4 grapes, no es pot negar. M'he ben firat, una dona vella amb maneres de peixatera, de cuinera. D'altres n'han quedat prou contents? Pot ser, però no me'n donis detalls, perquè demà te'n podries penedir. Demà? Què et penses que penso passar amb tu ni tan sols una hora més, després de tot això que m'has dit? Animal! Vés-te'n a fer punyetes! El senyor Camp se'n va anar donant un cop de porta. La Rosine va cridar. Alfred, torna! I va esperar, amb el cap tombat cap a l'escala, esbufegant, però ell ja era lluny. Baixava l'escala. Al carrer, la seva veu informismada es va deixar sentir amb força. Taxi! Taxi! I es va acabar allunyant fins que va tombar la cantonada. Els criats havien pujat a dalt i havien deixat tots els llums encesos, totes les portes obertes de bat a bat. La Rosine va continuar immòbil amb el seu vestit resplendent i les seves perles, ensorrada en una butaca. De cop i volta va fer un moviment brusc, tan violent i tan sobtat que l'Antoinette va tenir una esgarrifança, es va fer enrere i va topar contra la paret. Va arronsar-se encara més tremolosa, però la seva mare no havia sentit res. Es treia els braçalets l'un darrere l'altre i els tirava a terra. Un de molt bonic i molt pesant, tot ell guarnit de grans brillants, va rodolar sota el canapè i va anar a parar als peus de l'Antoinette, que, petrificada allà on era, se la mirava. Veia la cara de la seva mare, on les llàgrimes li lliscaven avall, se li barrejaven amb el maquillatge i li deixaven un semblant clivellat, grotesc, envermellit, infantil, còmic, que feia pena.
Però l'Antoinette no sentia pena, no sentia més que menyspreu, una mena d'indiferència desdenyosa. Temps més tard diria un home: «Ui, jo era una nena tremenda, sabeu? Afigureu-vos que una vegada...» De cop i volta va sentir el regal del futur que l'esperava, de totes les seves forces intactes i de poder pensar: com es pot plorar així només per això? I l'amor? I la mort? Algun dia es morirà, que no ho té present. Les persones grans també patien, doncs, per aquelles coses fútils i passatgeres. I ella, l'Antoinette, els havia temut. Havia tremolat davant seu pels seus crits, les seves enrabiades, les seves amenaces vanes i absurdes. Va sortir a poc del seu amagatall i es va quedar un moment dissimulada a l'ombra, observant la seva mare, que no s'enlutava, sinó que estava tota reolida, deixant que les llàgrimes li regalimessin fins a la boca. Tot seguit es va aixecar i se li va acostar. «Mama!» La senyora Camp va fer un bot a la butaca. «Què vols? Què fas aquí?» va exclamar nerviosament. «Vés-te'n ara mateix. Deixa'm en pau. Ni a casa meva puc estar tranquil·la un moment». L'Antoinette, una mica pàl·lida amb el cap baix, no es va moure. Aquells crits febles i privats del seu poder li sonaven a l'orella com un tro de teatre. Un dia, força aviat, diria un home: «La mamà farà crits, però ja li passarà». Va allargar a poc la mà, la va posar als cabells de la mare i els hi va acariciar amb dits lleugers, una mica tremolosos. «Pobra mama, ves». La Rosine encara es va debatre maquinalment, la va rebutjar, va sacsejar la seva cara convulsa. «Deixa'm, vés-te'n, deixa'm estar, et dic». I tot seguit una expressió feble, vençuda, digna de llàstima, se li va dibuixar a les faccions. «Ai, pobra filla meva, pobra Antoinette, tens molta sort. Encara no saps com és d'injust el món, i cruel, i traïdor. Tota aquesta gent que em somreia i em convidava, es reia de mi d'amagat. Em menyspreava perquè no era del seu món. Tota aquella colla d'arpies, de... Però tu no pots entendre, filla meva. I el teu pare? Ai! Res, que només et tinc a tu», va acabar de cop. «Només et tinc a tu, pobra filleta meva». Va abraçar-la. Com li estrenyia la carona muda contra les perles, no va veure que somreia. Li va dir: «Ets una bona filla, Antoinette». Va ser un segon. L'instant inaferrable en què el camí de la vida es creuaven l'una amb l'altra, l'una ascendint i l'altra enfonsant-se en l'ombra. Però no ho sabia. Tot i així, l'Antoinette va repetir amb dolçor: «Pobra mareta meva». No passa res. Bé, doncs em sap greu, però haig de marxar perquè ja m'estaven esperant a la reunió de feina i els he dit que moment perquè volia acabar de llegir. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom. Ha estat una experiència fantàstica i ara suposo que ja ho farem presencialment, no? Aviat. Rosa, ho has fet estupendo, xata, felicitats, Moltes gràcies. Ha sigut un final molt expressiu, m'ha agradat molt. Gràcies, a mi m'ha agradat molt sentir-vos i a més en francès, en llengua original, en català, amb tots els accents, amb totes les maneres de dir. Ha estat una experiència fantàstica, aquestes dues lectures. Molt bé. Moltes gràcies per organitzar-ho. Gràcies, Rosa, a totes. Adéu. Gràcies.
Noies, obriu micròfons, perquè jo estic intentant obrir-vos, però no puc. O sigui, obriu-te i parlem, o xerrem, o compartim, el que vulgueu. Montse, de moment has de treure el pantalla. Ara ja pots... Sí, és el que anava a dir, que traguessis la pàgina. Ara, molt bé. Mutol, no puc... Bueno, sí, espera't, a veure, Carmen. Bueno, us ho feu cadascuna, no? Per favor. Sí, ja està. Escolta'm, estan molt bé, no? Sí. A veure, es nota un salt qualitatiu. La Gota Cristof era molt bona, però esclar, tenia un nivell de llenguatge i el seu testimoni era no sé, per mi era d'un nivell determinat. En el cas de l'Anne Mirowski, jo a mesura que aquesta obra me l'he llegit 2 o 3 vegades o 4 ja, vull dir, veient que és francament espaterrant. El joc aquest que té del diàleg interior amb el diàleg veritablement dramàtic, que entenc aleshores que la Isabel Frank deia que això es podia representar perfectament, vull dir, enteneu? Vull dir, tot aquest joc, més la descripció, vull dir, a veure, de veritat que és una obra molt excepcional, És una obra molt excepcional. Jo d'aquesta autora no he llegit res més i a partir d'ara, vull dir, ja vaig buscar... Ja t'ho passaré, si vols els vaig a buscar tots, jo els tinc tots, la suite francesa, totes, sí, molt recomanable. Jo crec que s'ha de llegir. Perquè m'esperen. Gràcies. Vale, Maria, molt bé, xata. M'ho he passat genial. Fantàstic. Maria, saluda que l'altra vegada vam explicar que et feia molta il·lusió llegir en veu alta perquè és una cosa que tu feies quan eres petita. I, bueno, vull dir perquè era ella que estava a urgències i que ja es troba bé o força bé, vaja. Exacte. Ha sigut una experiència fantàstica. Bueno, jo m'hi apuntaré sempre que pugui, si ho tornem a repetir, i la participació i com ho vius. És que ho vius, te fiques molt a dintre de la història. I m'ha agradat molt les diferents veus. És com una orquestra, no? Com una polifonia de diferents entonacions, diferents modulacions, no? I diferents tons de veu. I això ho enriqueix molt, molt. M'ha agradat molt. Gràcies, però tinc una neta i un net que m'estan esperant. Adéu. Adéu-siau. Adéu. Bueno, primer de tot, felicitar a les companyes totes, però especialment a les franceses, que a mi m'emociona. Quina barra, tenen plus, Escolta, no s'hi val, No s'hi val, Tenen 3 veus molt maques, totes 3, i m'emociona molt que les escolto. Gràcies. Vull comentar a la Mercè Otero quan deia abans que el jovent que no calibra les conseqüències... Clar, jo aquí és que em posiciono molt al costat de la filla, perquè... Jo també. Amb aquesta mare, no sé si ho ha calibrat o no, però hi ha tanta malícia per part de la mare, no? És que aquesta mena de venjança i aquest final, que no saps que la mare, una va cap amunt, l'altra va cap avall, diu, i oh, pobra filla meva, quan l'altra, irònicament, li diu, pobra mareta meva, no? A mi la veritat és que m'emociona molt, també. Doncs jo la primera vegada, és la segona vegada que la llegeixo, aquesta. I jo trobo que és una obra que té un contingut una mica... A veure, jo la primera lectura que vaig fer-ne és que no em va agradar perquè tornàvem a repetir l'enfrontament entre dones, una mica la relació mare-filla enfrontada i tot això. Però en aquesta segona lectura en la que vas, no sé, més al fons de que totes les relacions tenen bo i dolent i tenen, jo què sé, no? Vull dir, cadascú estem situats com estem situades i tal. I no sé, o sigui, però m'ha resultat com si diguéssim una obra que primer vaig pensar, és com una anècdota, però després la vas llegint i té molt fondo, saps què vull dir? M'ha agradat més, com si diguéssim ara que l'he llegit una segona o tercera vegada.
el que és interessant és quan es llegeix en francès i tenir la traducció i fas com la traducció simultània i aleshores també vas veient el joc de la traducció. A mi això són coses que m'agraden, sobretot quan coneixes una mica les dues llengües, aleshores vas veient. El francès té, per mi, amb el català al davant, aleshores vaig veient, ostres, això ho han traduït, això em sembla que necessitaria una mica més cap allà, una mica més cap allà. La traducció sempre, ja sabeu, és molt difícil. Aquí que hi ha la Camil que s'hi dedica, ja sabeu el que és difícil una traducció. I sobre el de les figures femenines, arriba un moment que són com arquetips i també estan molt a la meva manera de veure, vull dir que molt com tòpics arquetípics. Però vaja, el de la relació mare-filla ja se sap que cadascú té la seva mare i cadascú sap. Jo crec que amb el temps, amb aquestes 70 planes, fa un esforç brutal per presentar-se 4 personatges molt ben definits. Vull dir, no et deixa... És també aquests personatges. Ho fa molt bé. A mi, però m'ha agradat. Molt definitiu. Se sent... Què faig? Ara us hem dit a totes i el que vulgui parlar que s'ho posi ella, perquè el senyor se sentia molt molest. Però digueu, opinem entre totes una miqueta. Jo me n'he d'anar, bon estiu a totes. Vale, Lela. De conya. Ens veiem, xata. Cuida't molt. Bon estiu. Adéu. Gràcies. A vosaltres. Bueno, jo crec que hauríem de destacar l'obra número 1 d'aquesta dona, que és la suite francesa, que la Mercè ja n'ha parlat. S'ha de llegir aquest llibre per entendre una mica tota la seva trajectòria. És una obra cabdal de tot. És una història impressionant, la d'aquesta dona. I el que va arribar a escriure i el jove que va morir. I sobretot, ella toca molt la ironia, és molt irònica amb tota la seva obra i després es fica molt amb la burgesia, malgrat que ella ho era, però per això els coneix molt bé. I fa unes crítiques iròniques molt interessants. Jo us la recomano moltíssim. Té una obra extensíssima, vull dir, no us l'acabeu, però jo començaria per la suite francesa. I a més és molt maco el fet que, jo que us parlava de la relació mare-filles, que siguin les filles al cap de tants anys que recuperin aquest text de la mare, és el més gran homenatge que li poden fer, és el més gran reconeixement. Vull dir, és de pell de gallina que les filles hagin rescatat aquests documents i que els hagin publicat i que hagin tingut, a més, tant ressò i tant... Molt emocionant, molt emocionant. Quan llegeixes la suite francesa, jo em vaig preguntar que com és que una dona tan intel·ligent i tan grandíssima es va deixar atrapar d'aquesta manera, no? O sigui, té com una part d'innocència en la seva personalitat. I això també la fa gran, clar. Però dius, com pot ser, no?, que caigués en aquests moments tan tremendos de la història. Però bé, és una grandíssima autora, jo crec, que descriu molt bé una societat i una època. I les que heu escoltat, què dieu? Ho heu fet molt bé. La veritat, l'altre dia vaig disfrutar molt. Així com l'altre dia que tenia que llegir vaig patir, avui ho he disfrutat molt més. Clar, és que és una altra cosa, clar. Es una otra cosa. Yo quiero dar las gracias a la Monza, que la ha tocado hacer de anfitriona otra vez, pobreta, y lo ha hecho muy bien. Lo ha hecho muy bien. Nunca más, Si hacemos más, no, porque ahorita... Pero has hecho muy bien, lo has hecho súper bien. Sí. Vale, d'acord. Súper apañada. Ara us puc parlar, ara? Sí, sí, a mi també m'ha agradat molt i del que m'ha agradat molt és
el temps, com va creant l'atenció de la filla, que mira, que pensa, independentment dels personatges, la relació, perquè la filla és igual que la mare, té la mateixa competitivitat la mare que la mare a la filla, és de la mateixa moneda, però tot com ha anat passant, en poques paraules, com diu la citació del començament, la gradació del temps, de l'acció i de l'atenció, realment és on es veu que és una gran escriptora. I realment l'experiència molt bonica, molt bonica. Poder llegir entre totes així plegades, era un capítol... A mi em fa una mica de vergonya llegir, no sé, a veure si m'animo un altre dia, però no m'he apuntat a llegir perquè realment em fa respecte, no vergonya, perquè les que em coneixeu a la tertúlia soc, però la tecnologia em crea una distància, saps? Però vaja, l'experiència molt, tant l'altra vegada com aquesta. Enhorabona a la persona que ho va pensar i tot el grup que ho ha recolzat. Gràcies, Carme. I Montse, qui tria el llibre? Mira, una mica... A veure, aquesta vegada ha sigut la Carme Piulacs. Ah, molt bé. És que això és important, qui ha triat el llibre. La primera, perdona, la primera va ser la Mercè i la Coloma. La Mercè i la Coloma va ser el tal i aquest va ser un suggeriment de la Carme. Jo no havia llegit el llibre, va ser arrel d'una amiga meva que parlava. Estava buscant i em va dir, llegiu això que us agradarà molt. O sigui, em va vendre molt bé l'article i realment l'han citat del tot. I a més, la Nemirovsky, jo per mi sabia que era... Com que hem llegit, a la tertúlia hem llegit diversos llibres de la Nemirovsky. I llavors, per tant, jo sabia que era encert segur, no? Pot agradar més el tema o no, o el que sigui, però és un encert segur, sí. Segur. A la tertúlia som fans de la Nemirovsky. Doncs ara n'hem de triar una altra, no?